En l'arquitectura també pots incorporar criteris i elements per a una major sostenibilitat. Al construir o rehabilitar un edifici, es poden incorporar mesures que contribueixin a fer-lo més sostenible. És una gran millora pel medi ambient, però també per tu, ja que les persones que viuen dins o a prop d'edificis més sostenibles també gaudeixen d'un major benestar. Per aconseguir-ho, cal utilitzar materials que perjudiquin el menys possible el medi ambient i dissenyar l'edifici tenint en compte el seu ús i les característiques del lloc on es construeix, per fer-lo més eficient. Aquests criteris de sostenibilitat en l'arquitectura no es refereixen només als edificis, sinó que també tenen en compte el nostre entorn i la manera com s'integren per formar ciutats. Els materials de construcció tenen un important impacte ambiental tant en la seva obtenció, canteres, mines, com per les grans quantitats d'energia i aigua que es necessita per fabricar-los, el seu transport i la seva utilització en l'obra. Un criteri important és la quantitat de residus que genera la fabricació dels materials i l'obra en si, però també és fonamental tenir en compte els residus que generaran al final de la vida útil de l'edifici. Per això cal escollir materials que siguin fàcilment reutilitzats o reciclats. Cal introduir mesures que redueixin al mínim el consum d'energia de l'edifici, aprofitant la seva inèrcia tèrmica, controlant la radiació solar i l'obertura de finestres i dotant-lo d'un bon aïllament. Unes instal·lacions eficients i un ús responsable de l'edifici aconseguiran que la demanda d'energia es redueixi molt. També és important que, en la mesura del possible, s'utilitzi energia provinent de fonts renovables, en el meu terrat has pogut veure la placa fotovoltaica que genera energia a partir del sol. Molts edificis moderns produeixen el denominat síndrome de l'edifici malalt que genera malestar i fins i tot malalties en les persones que l'habiten. Per això és tan important construir bé. Per aconseguir-ho, cal tenir en compte el següent. Principi de les quatre R's. Repensar, recuperar, reutilitzar, reciclar minimitzar el consum de recursos energètics i d'aigua, reutilització dels edificis existents, com el de la fàbrica del sol, protecció del medi ambient allà on... Escollir materials que siguin recuperats o restaurats o que continguin material reciclat. Aquí hem utilitzat conglomerat de fusta reciclada per fer el paviment del primer pis. Utilitzar pintures, imprimacions, moquetes, adhesius sense elements tòxics o contaminants. En les parets d'aquest edifici hem utilitzat suro per aïllar-les de l'exterior. L'aplicació d'aquests criteris ajuda a incrementar la qualitat ambiental pels que hi viuen. Però, encara que fem tot això, tu segueixes sent important, ja que és crucial el bon ús dels edificis per gestionar l'energia de forma eficient. Per aconseguir-ho es poden aplicar les següents mesures. Usar aïllaments i proteccions contra la radiació solar en les façanes i la coberta. En la fàbrica del sol heu pogut veure l'aljub i la coberta verda, així com el suro de les parets que aïllen l'edifici de l'exterior. Potenciar l'ús de la llum natural. En aquest edifici, per exemple, utilitzem sensors de llum i, a més, s'ha mantingut la claraboia central, així com les finestres originals de l'edifici. Usar equips i sistemes que siguin eficients energèticament, com l'ascensor instal·lat a la fàbrica del sol. Emprar energies renovables per obtenir part de l'energia consumida per l'edifici. A la fàbrica del sol usem l'energia solar tèrmica, la fotovoltaica i la biomassa. Usem també la eòlica, sense transformar, per refredar l'ambient creant corrents d'aire a l'interior de l'edifici. Una correcta ventilació permetrà evitar problemes d'acumulació en la vivenda d'elements tòxics o radioactius, com el gas redor. Alguns consells més perquè la vostra casa sigui una casa més ecològica. Si podeu triar, és important l'emplaçament, evitant zones industrials contaminades o sorolloses, les grans línies de tensió o les corrents d'aigua subterrània. La vegetació abundant disminueix els efectes de contaminació atmosfèrica, els sorolls. També ajuda al confort i a corregir la humitat ambiental. Sabies que, segons un estudi realitzat per la NASA, les plantes en l'interior dels edificis tenen un efecte descontaminant que permet que en poques hores s'elimini el 80% de les substàncies tòxiques, com el benzè, usar materials de construcció naturals i ecològics. Els totxos de ceràmica, la pedra, la fusta, les fibres vegetals, l'adob de terra i els morters de base de cal són preferibles al formigó armat, que conté molt ferro, a l'alumini i al PVC utilitzar fustes i fibres naturals per al mobiliari i la decoració. Cal evitar aglomerats en formaldeids i coles tòxiques. Si els edificis són més sants, nosaltres també ho estarem.